La Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central ha aprovat aquest dimarts el projecte d'actuació i autorització de les instal·lacions complementàries per legalitzar l'activitat d'Iberpotash al Cogulló i donar compliment a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya del 2016, que obliga a aturar els abocaments i a restaurar la muntanya de residus salins. El text busca reconèixer l'activitat que s'hi du a terme d'acord amb els límits que estableix la resolució i tot seguit el consistori haurà de tornar a atorgar-ne la llicència. És el pas previ abans de l'inici de la segona fase, que serà la de restauració de la muntanya de sal. La sentència del Tribunal Superior fixava dues fases per estabilitzar i reduir els dipòsits salins. La primera, que finalitzava el juny de l'any passat, preveia l'estabilització del runam sense superar l'alçada màxima. La segona, l'aturada dels abocaments i la restauració de la muntanya, es va fixar per aquest juny, prorrogable a un any més. En aquest sentit, l'empresa ja ha avançat que farà ús d'aquest any de pròrroga a l'espera de tenir enllestida la rampa de Cabanasses a Súria. Després que la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central aprovés el mes passat el Pla Director Urbanístic de l'Activitat Minera del Bages, tot apunta que el proper juny podria aprovar provisionalment. El vistiplau definitiu, si se segueixen les previsions, podria arribar al mes d'agost. Cal recordar que és el Consell qui ha de donar llum verda perquè, si encara no hi ha govern i amb el 155 en vigor, el secretari general d'Ordenació del Territori i Urbanisme ha recordat que la decisió recaurà en el Ministeri de Foment.